Hola a tothom, anem a parlar de la interfície de Krita, però abans anem a veure quines són les característiques principals d'aquest programa. Si anem a la seva pàgina web veurem que és un editor d'imatge molt enfocat de cara al que és l'art digital per a il·lustradors, dibuixants, dissenyadors en general, a persones que es dediquen a fer caracteritzacions de personatges, sigui per videojocs, pel·lícules, realització de storyboards, a persones que es dediquen al món del còmic, etc. També tenim la possibilitat de realitzar animació 2D. No és que sigui un programa específicament pensat per fer aquest tipus de feina, però sí que ens permet realitzar petites seqüències animades que poden formar part d'una producció més gran. Què fa que Krita sigui tan idoni per realitzar aquest tipus de feina? Per començar, tenim, per exemple, una gran varietat de pinzells, que a més és totalment personalitzable, fins i tot se'n poden crear de nous. Això fa que cada usuari o artista es pugui adaptar als seus pinzells a la seva manera de treballar. També hi ha la possibilitat de carregar paquets d'altres artistes. Per exemple, a la mateixa pàgina web podríem trobar aquest tipus de paquets. Una altra cosa també que és interessant és, per exemple, l'elasticitat que té la seva interfície a nivell de configuració, ja que qualsevol persona, per molt polivalent que sigui, sempre trobarà aquell espai que es podrà adaptar a la seva manera de treballar. Tampoc podem perdre de vista que Krita també és un editor d'imatge i com a tal ens pot oferir eines més específiques de fotografia també, com poden ser l'histograma, filtres varis, com el de reducció de soroll. Hi ha tot el tema de gestió de capes també, que s'utilitza molt en fotografia, per fer la separació de freqüències, per exemple, que ens ajudarà a fer, diguéssim, a netejar petites imperfeccions de la pell d'un retrat, o bé diguéssim que ens permet aplicar també filtres de manera no destructiva al que són les capes. Així doncs, una opció molt a tenir en compte a l'hora de realitzar aquest tipus de feines. Anem a veure el que és la interfície. Quan obrim Krita ens apareix la primera pantalla, on ja tenim la possibilitat en primer pla, sense necessitat d'anar al menú principal, d'obrir un nou document, un document existent ja, o bé documents que hàgim obert recentment. També tindrem la possibilitat d'accedir a enllaços de la comunitat on podem trobar informació com per exemple els manuals d'usuari. Anem a obrir un document nou. Veiem que tenim la possibilitat d'obrir el document de les dimensions que nosaltres vulguem, amb la resolució que vulguem i amb un perfil de color que nosaltres creguem més interessant o més adient pel que anem a fer. Això entre d'altres opcions. També tenim la possibilitat d'obrir un document a partir del que tenim copiat en el portapapers, com per exemple pugui ser una captura de pantalla. Podem partir d'una plantilla d'animació, plantilles de còmic, diferents dissenys, diguéssim, de formats, siguin de televisió, de cinema o, per exemple, de normalització DIN. També tenim la possibilitat d'obrir un document a partir d'una resolució d'una càmera o bé a partir d'una textura determinada. Bé, ja veieu que hi ha moltes possibilitats. Anem a obrir ara un document, qualsevol, perquè el que farem serà bàsicament parlar de la interfície. Bé, doncs aquesta seria la interfície que ve per defecte. Ja veieu que és una interfície molt enfocada de cara a una persona que dibuixa o que és il·lustrador. Si haguéssim de dividir la interfície per parts, podríem dir que la part de dalt és el menú principal. Ja veieu que és molt similar a d'altres programes, principalment d'altres programes també d'edició d'imatge. A continuació tindríem dues barres d'eines, la principal, que és més per documents, o sigui, per obrir, tancar, guardar.
I pel que fa a la següent barra, seria una barra, potser la barra de pincells o secundària, on tenim la possibilitat de veure o d'escollir el que és un degradat, un patró, color de frontal o de fons, la possibilitat de configurar o personalitzar un pinzell, els tipus de pinzell, que ja veieu que són molts i variats. Bé, diguem que té diverses funcions, aquestes són les que venen d'origen, que en principi funcionen bastant bé, però que són totalment personalitzables. Nosaltres podem treure o afegir funcions segons ens interessi. Aquí a l'esquerra tenim el que és la caixa d'eines, que com veieu també les eines que té són típiques també dels editors d'imatge, tot i que moltes d'elles tenen funcions molt específiques de Krita i que a més funcionen molt bé. De totes maneres, avui no en parlarem. Aquí a la dreta tenim el que són els acobladors. Els acobladors són aquelles finestres que ens ajudaran a realitzar una tasca determinada. Per exemple, ara tenim una configuració que s'ajustaria més per una persona que es dedica a la il·lustració, per exemple. Aquí dalt a la dreta tenim un botó que tenim la possibilitat també d'escollir d'altres configuracions, per exemple, la d'animació. Veiem, ens ha canviat la configuració, ens ha aparegut un acoblador, que és a la línia de temps, i tenim d'altres configuracions que pot ser que alguna també s'ajusti a la nostra manera de treballar. Una altra cosa que també podem fer és treballar en pantalla completa. Si, per exemple, piquem el tabulador, se'ns despeja la pantalla i ens permetrà treballar molt més net. Tenim també un menú emergent amb el botó de la dreta on podrem escollir el tipus de pinzell, podem regular també el que és la mesura del pinzell, o sigui, quasi bé podríem treballar sense necessitat d'anar a la interfície principal. Podem rotar i quan vulguem tornar a la interfície principal, tabulador, i tornem a la interfície principal. Si volguéssim, per exemple, fer una feina més de fotografia, doncs el que podríem fer és configurar-nos la nostra interfície més per fotografia. Per exemple, aquest acoblador aquí no ens fa falta, doncs el traiem. El que són les opcions d'eines sí que les volem. Les opcions d'eines són les opcions que tenim a les eines d'aquí de l'esquerra, per exemple. Veieu que van canviant les opcions depenent de l'eina. I les opcions en fotografia, per exemple, el tema de transformació s'utilitza. Per tant, a mi m'interessa tindre les opcions a primer pla. El que no les vull és aquí dalt, les vull a baix. Doncs les desplaço a baix de tot, ja les tinc aquí baix. Els pinzells també els trec, perquè no són tan necessaris en fotografia. I si em fan falta, sempre els puc venir a buscar aquí dalt, que són els mateixos. Llavors ja tenim, diguéssim, les opcions, tenim les capes, tenim els canals, i aquí podríem afegir, per exemple, el que és el navegador, que també s'utilitza, per tant el deixarem, i anem a afegir el que seria, això ho traiem, ho deseleccionem, anem a afegir el que seria un acoblador, que seria, per exemple, l'histograma. Anem aquí a acobladors, ja veieu que hi ha moltes possibilitats, i activem el que és l'histograma, aquí baix, i el posem aquí dalt, per exemple. Ja tenim una distribució més adient pel que seria la fotografia. També hi ha la possibilitat de moure el que són les barres d'eines, de moure la caixa d'eines també, els acobladors també, els acobladors poden ser flotants, poden ser fixes, ja veieu que és tot molt ajustable i que cadascú s'ho pot adaptar a la seva manera de fer. Bé, doncs això és tot, podríem parlar més, però crec que hem repassat així a grans trets el que és principalment la interfície d'aquest programa i espero que us serveixi per fer-vos una idea de el que pot abarcar. Res més i que acabeu de passar un bon dia.